Bon vespre, avui ha estat un dia molt tranquil en conjunt, un dia d'estiu, però en creixement de núvols cap a l'interior de Mallorca. Encara hi ha bastant humitat a l'atmosfera i això fa que, sobretot a les hores centrals de la jornada cap a migdia, i especialment a l'interior de Mallorca, creixin aquests núvols, avui, per cert, amb qualque sorpresa, perquè ha arribat a ploure, entre Santa Maria, Marratxí, fins a un litre per metre quadrat en aquest sector interior de Mallorca. I sembla que aquestes pròximes jornades aquesta mateixa casta de fenòmens se podria tornar a repetir. Si tornen febros, que serien coses molt puntuals, molt aïllades i amb exclusiva a l'interior de Mallorca. Bé, aquestes pròximes jornades són molt tranquil·les i avui en donarem testimoni a través de les fotografies que han rebut d'aquesta mateixa tranquil·litat que han tingut avui i que esperam per aquests dies que venen. Sortida de sol avui de matí des d'Esport de Pollença. Avui ha estat un dia d'aquest creixement d'aquests núvols que se ven des de diverses bandes. A la vorera de la mà no se veuen tan bé, però cap a l'interior han estat bastant abundants i bastant espessors. Insistim en això, ha arribat a brusquet ja entre Marratxí i Santa Maria, entorn d'aquest sector de Mallorca, com a mínim que en tinguin constància. Un dia més estirat cap a Menorca en general, núvols també a la serra de Tramuntana, i acabem amb aquesta fotografia de serenor, de tranquil·litat des de Santanyí cap al migjorn de Mallorca, amb una situació marítima també molt tranquil·la, i aquestes pròximes jornades encara ho serà més, perquè grans ventades ni grans temporal marítim, la veritat que no n'esperam. Però volem comentar també unes imatges que ens han arribat i que són molt curioses de l'interior dels Estats Units, concretament d'aquesta ciutat d'Atlanta. Hi havia una tempesta molt important i fixeu-vos, hi ha una sèrie d'avions aturats, estan esperant per enlairar-se, perquè no podien a causa d'aquesta tempesta, i un llamp impacta just damunt d'un avió, un 737. No hi va haver cap problema i aquest avió va sortir sense més problema. I ja que parlant d'imatges curioses i d'Estats Units, tenim aquesta altra. Això sí que és un fenomen poc freqüent, molt estrany. Ja ho veus, és una cosa que té aparença de tornado, però realment és un remolí convectiu que se forma quan hi ha un incendi que té unes proporcions molt grans i, per tant, genera una convecció també molt gran. És a dir, que les temperatures de superfície són tan elevades que l'aire puja de manera molt violenta i, en aquest cas, rotatòria. És una columna d'aire que puja, evidentment mesclat amb fum, i per això se veu, i fa voltes. No és exactament un tornado, però les imatges s'hi assemblen molt i realment se'n diu així, tornado de foc, quan realment no és que sigui una cosa que tingui res a veure en cap tempesta ni en cap fenomen atmosfèric conegut. No deixa de ser, però, una cosa molt curiosa i realment impactant. Bé, quant en els temps, els que han tingut avui molt tranquil i aquell que esperam per aquestes pròximes 24-48 hores, també igualment tranquil. Hi ha petites novetats, hem vist dissabte cap vespre, també hem vist diumenge, que ara comentarem, però a curt termini, cap novetat ni una. Avui s'han format tempestes cap a l'interior de la península Ibèrica i avui cap vespre de tard s'han vist les encrues d'aquestes tempestes a punts d'Esponent de Mallorca i també del nord d'Eivissa. Són núvols prims que no deixaran precipitació i que poden enterbolir una mica del cel aquesta pròxima nit i poca cosa més. Per demà encara continuem parlant d'anticicló un dia més, cap a l'interior de la península Ibèrica i també estenent-se cap al continent europeu. De fet, les altes pressions dominen tot l'interior del continent europeu i les baixes pressions estan bloquejades per aquest anticicló que ocupa pràcticament tota Europa. Circulen molt cap al nord i aquestes pròximes jornades no tenen tendència a viatjar cap al sector de la península i molt menys cap a la Mediterrània. Pot ser arribi qualcuna en vista de diumenge, però arribarà molta esquifida i allò que faria seria deixar bàsicament núvols entre dissabte cap vespre i diumenge de matí. Ara ho comentarem. De moment, en vista demà, poques novetats. Les temperatures se mantindran sense canvis o fins i tot podrien ser un poc més altes, però amb exclusiva punts d'interior, sobretot d'Eivissa. Demà sí que hi podria haver qualque valor proper en els 31-32 graus, moltes estones de sol, qualque núvol decoratiu cap a l'interior d'Eivissa i poca cosa més en aquest sector. Tornarà a haver-hi núvols d'evolució cap a l'interior de Mallorca a partir de migdia i a primera hora del cap vespre, preferentment a punts del nord, i en aquests sectors d'interior també puja la temperatura respecte a les màximes d'avui, que encara han estat bastant contingudes, entre 31 i 32 graus. Demà tornarem a tenir aquest valor, pot ser qualque valor proper en 33 a l'àrea més cap al nord. A la resta, temperatures sense canvis. També hi haurà núvols d'evolució en el cas de Menorca. No deixaran precipitació, però sí que cap al migdia podrien ser relativament abundants, sobretot a punts d'interior. Ambient molt variable, temperatures sense canvis, màximes entorn de 30 graus demà, també en aquest sector del nord de Balears.
Situació marítima, bastant tranquil·la en conjunt, marcada per aquest vent allevantat de Cabrera fins a Ses Pitiuses, força 2 a 4. Hi haurà rals de mala mà, sobretot cap al sud de Formentera, però la resta un ambient variable i molt tranquil. Setmanes de previsió per aquestes pròximes jornades. Hi ha petites senyes de canvi en vista de dissabte cap vespre, diumenge de matí. Arribaria una cua de front molt desdibuixada, molt esquifida, però sembla que bastaria per deixar un ambient més enterbolit, més gris, sobretot a Eivissa i Formentera en vista dissabte cap vespre. Per cert, dissabte tenen tendència a pujar les temperatures, sobretot les mínimes, amb aquest ambient tan carregat. I en vista diumenge, sobretot de matí també, quedarien restes d'aquestes pinzellades de núvols prims que anirien circulant. I pot haver qualque núvol més important cap en el nord. Això ja ho confirmarem en properes informacions, però en principi no sembla que hagi de ploure. I això sí, a partir de la setmana que ve, les temperatures tornarien a davallar. Per tant, tornaríem a tenir unes màximes bastant frenades i bastant contingudes, sobretot cap a Menorca i en el nord de Mallorca. La resta, les temperatures pràcticament no variarien, a Eivissa i a Formentera, de fet, pensant que farien bastantes estones de sol. En definitiva, tranquil·litat de moment i petites novetats en vista a dissabte i a diumenge. Avui, per acabar, ho volem fer també, ja que hem parlat d'imatges curioses que venien d'Estats Units, ho farem amb un fenomen meteorològic que molt poques vegades se pot veure fotografiat. Això és una successió de fotografies, un timelapse, una animació d'aquestes fotografies, i fixeu-vos que això que davalla, aquí se veu molt bé, arriba en terra, això no és més que un esclafit, és a dir, és una davallada d'aire molt fred que acompanya normalment la precipitació intensa que descarregava d'aquest núvol de tempesta i arriba en terra amb molta violència. Normalment se'n veuen les conseqüències, pot tomar arbres, aixecar terrats, i en definitiva és un fenomen bastant violent en general. I molt poques vegades se pot veure, aquí ho tenim bastant ralentitzat, com arriba en terra aquesta ràfaga de vent que acompanya la precipitació en aquesta tempesta. Amb aquestes imatges curioses ho deixem. Que vagi bé, fins demà.